Em dic Cristian Sabater Márquez i sóc estudiant de segon de batxillerat de l'Escola Badruna Vall. Avui vinc a presentar-vos el meu treball de recerca, qual s'anomena la creació d'un vehicle de competició. El meu treball es focalitza en la recerca d'informació de la competició automobilística i de tots els elements del rendiment d'aquesta mateixa. Un cop adquirits tots els coneixements necessaris, vam començar amb el projecte K-Swap. Aquest és la transformació d'un vehicle utilitari a un vehicle de competició. Aquest va requerir moltes hores de dedicació, aproximadament unes 1.300-1.400 hores de mà d'obra meva pròpia i un pressupost de més de 30.000 euros. Els meus objectius principals d'aquest treball de recerca era comprovar si amb uns coneixements bàsics de mecànica com a hobby es podria crear un vehicle de competició. Per una altra part, era fer realitat un somni que portava des de ben petit, que era tenir un cotxe de carreres. A més de superar-me a mi mateix, dedicant-hi moltes hores, molt esforç i molta il·lusió. En conclusió, aquest treball de recerca m'ha portat molts beneficis, com per exemple, he pogut assolir tots els meus objectius amb un gran èxit. D'altra banda, he pogut aconseguir grans coneixements de mecànica tant bàsica com avançada i del motoresport, el qual em servirà molt per al meu futur. Agrair totalment als meus tutors. Gràcies.